Casa in the Sky. Gana. Ui, avui vens. Mira-la, mira-la. Tu no riguis, que això, com això ho pengi... Vols una truita de formatge? Sí, vull una truita de formatge. Vols una truita de formatge? Sí, sí, sí. Vull una truita de formatge? Sí, sí. Però la vols o què? O t'haig de fer el... Mama, ja vull una truita de formatge, perquè si no, ja veureu el que us faré. Us llaparé. Mira, primer el terra. I ara... vull una truita de formatge. Segur que vols una truita de formatge? Vull una truita de formatge. Mama, vull una truita de formatge. Sí, sí. Perquè si no... què faré? Què faré? Hola. Hola. Voltereta. Hola. Voltereta. Vull una truita de formatge. Bailando. Sembles l'Alaska. Mama. Vull una truita de formatge.